Gràcies per venir. Seré molt breu perquè el que hem vingut aquí és escoltar l'autora i a veure aquest petit espectacle de presentació de Tanta nit volguda que han preparat la Muntsa, la Neus, la Gina i la Magalí. El Tanta nit volguda és el debut literari de la Muntsa, aquí totes coneixeu, i ja va per la tercera edició, és a dir, s'està convertint ja en un best-seller, no? El poemari és un viatge, és un reconeixement, és un recorregut i un homenatge a totes les dones que lluiten i que rebel·len contra el patriarcat. No us explicaré res més perquè si no, no el comprareu. Que per cert està a la venda a 10 euros, 7 si sou socis de la Cruïlla, a la parada d'allà al fons. I un cop ja hem posat la falca, només recordar que aquest barri és un barri amb moltes expressions culturals, hi ha els músics de l'Ampli, hi ha la Bastonera, hi ha els castellers, etc. I el llibre de la Muntsa i l'espectacle que veureu és l'expressió cultural més poètica de tot aquest ecosistema cultural que tenim aquí. O sigui que, endavant. Hola. Quan comença la boira, a la tardor, es diu que surt un follet dut pel vent que s'anomena molet. Fecundava les dones que caminaven pel bosc i infantaven un monstre horrible anomenat mola. El patriarcat ha deixat sempre un rastre en totes les manifestacions de cultura popular, com un llimac. Ara us cantaran una cançó festiva, que se sol entonar en moments d'alegria, tot i que relata la brutalitat en què un home ven la seva dona als frares de Sant Francesc. Els frares de Sant Francesc, la dona m'han manllevada 15 dies, 15 nits, que ara no me l'han tornada, ja ho volem. Ja ho volem que em porteu banyes, bo Joan, ja ho volem que es porteu llarga, ja ho volem. Quan ella se'n tornarà, li faré petar una cama, d'una cama em vindrà un braç, i d'un braç vindrà l'espatlla, ja ho volem. Ja ho volem que em porteu banyes, bo Joan, ja ho volem que les porteu llargues, ja ho volem. Mentre està aquestes raons, la muller puja a l'escala, aquí tens una unça d'or. Els frares me l'han donada, ja ho volem. Ja ho volem que em porteu banyes, bo Joan, ja ho volem que les porteu llargues, ja ho volem. Soc boira sota terra, humitat. Dins la cova s'hi amaga el rat penat. Soc conreu de gebre, realitat. Dins del ventre hi duc un ham clavat. Si així ha de ser muller, vés-hi un cop cada setmana, jo ja me n'estaré al llit. Amb les banyes refilades ja ho volem. Ja ho volem que porteu banyes, bo Joan, ja ho volem que les porteu llargues, ja ho volem. Travessant a 9 llençols i 9 dobles de flaçada, travessant a un sostre nou, que a sobre hi ha una teulada, ja ho volem. Ja ho volem que em porteu banyes, bo Joan, ja ho volem que les porteu llargues, ja ho volem. A poc, els electrodomèstics van omplir de sorolls uns espais que havien format part exclusivament del món femení. I aquests sorolls auguraven algun canvi i un brogit a les consciències de les dones. El dia que em vaig desconfigurar, hi havia massa ombres al buit de la nevera. Crits congelats darrere el pa, cabesses d'idees grillades i peles de patates. Hi havia massa silencis, desglaçant-se subtilment, fent regarons i xaragalls entre el pa i l'enteniment. El dia que em vaig desconfigurar, hi havia massa ombres al buit de la nevera. Però, tot i la presa de consciència, el patriarcat sempre ens aixafa com un pes, amagat rere la boira. I la nit és tan volguda perquè la nit és nostra. I la nit amaga les ombres, però al patriarcat no li agraden les dones lliures que brillen com cuques de llum. I en el caliu de l'amor s'hi troba sovint les brases del patriarcat que marquen la pell. Sé que hi ets entre la boira. Sé les bardisses que t'entranyen.
C. Ignorar els adverbis de lloc que m'embafen. Aquí, allà, al vell mig de l'endemà. C. Escoltar el plor de la nevera. Vull transparentar-me nua i conservar-me al rebost d'aquesta nit agosarada. Crec recordar l'olivera dels teus ulls. Crec sorollar portes que es tanquen. Estudiar les conseqüències de jugar a ser cuca de llum. Cuca. Bitxos, escamarlans. Bitxos amb figotes llins. El desaire, drapaire, es capbussa dins l'ànima captaire que de tant en tant s'embussa. Junts, davallem plegats, desestimant-nos junts, a poc a poc, tots junts. Però tot i això, cal no tenir por de les misèries i la gelor de la gent. Cal cercar l'excel·lència emocional. Cal capgirar-ho tot i buscar les mirades que manyaguen les ànimes. Aprendre a donar-te i ensenyar-te sense màscares. Em cuso un botó a la mirada i em descordes l'ànima. Ariadna és la filla del rei Minos i Pasífae de Creta. El rei tenia el Minotaure, monstre que tenia cos d'home i cap de toro, tancat en el seu laberint i el qual havien d'alimentar en gent cada 9 anys. El tercer cop que els atenencs van haver de lliurar gent al Minotaure, Teseu, fill d'Egeu, rei d'Atenes, es va oferir d'anar a matar-lo i marxar, sinó que sortir-ne del laberint era gairebé impossible, ja que d'ell no se'n podia escapar. Ariadna, en veure Teseu, se'n va enamorar i per això va decidir ajudar-lo amb la condició de que ell es casés amb ella i se l'emportés lluny del seu pare. Teseu va acceptar. Ariadna li va regalar un cabdell que serviria per quan, a mesura que anés caminant pel laberint, l'anés desfent, i així li serviria com a guia per la tornada. La nit es descalça, volta que volta. D'ombra és la troca, és laberint el cabdell. Canta'm cançons, Ariadna, que l'ombra d'Anna passa la mà pels meus cabells. Desfilo paisatges minoics i estrijolo minotaures. Creix pèl taurí als meandres i als bancals del ventre glauc. Canta'm cançons, Ariadna, que l'ombra d'Anna passa la mà pels meus cabells. Finalment, Teseu va aconseguir matar el Minotaure i escapar del laberint, però Minos, en assabentar-se de que Teseu l'havia matat, va enrabiar-se molt, i Teseu va haver de fugir i acompanyar Ariadna, però ella mai va arribar a Atenes, ja que durant el viatge van fer una parada a la illa de Naxos i Ariadna es va dormir. Teseu la va abandonar a la vora del mar. Esfilagarçats cabdells de lluna. Lluna de llana, lluna gitana, lluna de plata, sirena d'escata. Em teixiré un jersei de llana morada per sentir al ventre l'escalfor d'un dol bru, d'un laberint minoic de fils porpres i aranyes. L'Ariadna canta i l'ombra m'acotxa. Al laberint temple hi duc un minotaure ventre. La mort
Suco un mugró i alleto mots. Cerco el pot mot per fondejar-te. Els poemes són fills meus i tenen vida pròpia. Quan per dins s'ensorra l'ànima, bé s'ha de recollir d'alguna manera. Mires d'introduir el dia i l'aurora per dins, fugir de la nit, però l'ànima no sempre perdona. Empedro els carrers de l'ànima perquè hi transitin aurores. Fujo de la nit que no goso dir. S'estimben les idees que recullo lentament i empedro els carrers de l'ànima indulgent. En nom de quina solitud m'eslavisso tarteres endins la gorja obscura. La clarividència de la canícula fa evident el laberint. La claror em fa bullir la testa, més que del cor tot el brugit. Però al capvespre, d'amagat, imito el cap gros que vol aprendre a raucar. Tornar al camp per trobar la mula, la mola i el molí. Conrear el passat, esmicolar-lo, esmolar-lo, deixar reposar les ferides i crear, deixar el lament i lluitar. Micro! Molinet de vent, d'aigua passada, molí no en mol. Però la sang tira l'aigua al seu molí i en fa pastetes. La molinera desballesta el gorg i fa girar la mola ben endins i udola amb la mola ben endins. I la pedra fa un grinyol entremig i la dona xiscla, que és bruixa i no sap plorar. S'esllavissa un crit de dona molinera i el ventre s'omple de pedres de tartera. Sant Joan, feu-lo ben gran. Sant Martí, feu-lo dormir. Que som paraners al camp i sa mare és el molí. Feu-n'hi de sopetes, sopetes en un tupí. Feu-n'hi de sopetes, sopetes en un tupí. La pesanta era un animal mitològic mig gossot, mig monstre, que s'escolava per les portes de nit, s'enfilava al pit de les persones i els feia tenir malsons. El talp del passat burxa les obagues i treu el cap de tant en tant. S'enfila nocturn per les grutes hivernals d'un temps espès i treu el cap de tant en tant. Pico talp, cada cop més butllofada, però pico amb un martell de fira, d'aquells que fan un mec-mec grotesc de tant en tant. I no se'n va. S'enfila, pacient, persistent, recurrent, per la gorja, el talp dorment. El crit del passat resta perenne enganxat al llit. Són les mans de la pesanta sobre el pit. Recordes la claror del son d'aquella nit? Barres de ferro forjat i enllà, un llum que fosqueja. Recordes la immensitat d'aquell llindar, la infinitat del no voler passar-lo? I un gat mesquer, de lluny ens espiava. Recordes de claror el sot de nit, barres, ferro forjat, i enllà un llum que fosquejava. Records d'immensitat, llindars d'infinitat. Un gat mesquer, de lluny, ens envejava. Trepitges, descalç, la terra humida. Els pomerars amaguen l'ombra de la fosca.
Què dius, ocell, amb aquest crit? Què et diu l'infinit? Ahir me'l va tenir la lluna. Ahir vaig escopir el teu semen per fecundar la nit. Els raücs de les granotes van callar un segon. Ahir tot feia olor d'infinit. L'aigua corria i l'òliba ens vigilava des del seu llit. Aquí podeu cantar la segona voz. Esdevinc lluna de tanta nit volguda. La terra em crida, la gorja em mira, la pell s'enfira, l'aigua em vol. Colgada d'una obaga, podré udolar que sóc lluna de tanta nit viscuda. Hi ha un gorg, el Voltreganès, que és un gorg de profunditat insondable. Deien que un pagès d'una casa propera havia volgut conèixer-ne la profunditat i descargolava una llarguíssima corda amb una pedra lligada per fer pes, i que quan la corda ja s'estava acabant, va sentir una veu com d'ultratomba que li digué: «Descabdella que descabdellaràs, que al fons mai no arribaràs». L'home esfereït va llançar la corda i va marxar corrent, creient que el gorg estava embruixat. Sembla ser que hi ha moltes veus desconegudes que ens diuen que no hem de fer. No volem ser pedra tartera, volem ser pedra foguera. D'aigua passada la sang en dol, d'aigua passada el cor no en vol. Gira la mola, la pedra foguera, gira el capdell i el bou de l'era. Dits gegants sacsegen el terra trèmol, desfà el braol dels rocs. Fuig el minotaure i esdevinc pedra foguera, el cingle del ventre tartera i amb ulls de pantera miro al cel que no dic. Olor de pissarra primerenca, gosaria, acaronar-te, ram d'ocells i el caminar d'un porc senglar. Gosaria perdre'm al laberint d'una primavera secular. Ara no em baixis el micro, que no sé què dir. Ui! Planto paraules planes, rodones, al teu ritme atzerós. Parlo de faules, blaves, profundes, al teu ritme melós. I tu m'aculls amb la saviesa de la terra mil·lenària. I tu em reculls com un ocell lleuger que gaudeix del pres de l'aire. La font s'emporta el vel silenciós dels camps i esdevé noia de blat. Ai, parella, és. I ja està. Olé! Com se sent?
la Gina, la Magalí, la Neus i Montse. Ole!